Avui entre nosaltres tenim l'honorable Meritxell Ruiz Isern, va néixer a Reus el 10/4/78, casada i mare de dos fills. Formació acadèmica. Bé, ell diu que no ho digui tot, però clar, jo ja t'explicaré tot a les persones que venen aquí. Llicenciada en Administració i Direcció d'Empreses a la Universitat Rovira i Virgili, cursant el tercer curs d'Administració i Direcció d'Empreses a Caledònia University of Glasgow. Màster de Direcció Pública a ESADA l'any 2015. Programa Vicenç Vives, Lideratge i Compromís Cívic a ESADA el 2008. Certificat d'actitud pedagògiques a la Facultat d'Educació a la Universitat Rovira i Virgili. Com a experiència professional, directora general d'Atenció a la Família de la Comunitat Educativa del Departament d'Ensenyament des del gener del 2011. Diputada al Parlament de Catalunya del 2006 al 2010. Assessora de serveis financiers especialitzada en el segment d'empreses a la Caixa d'Estalvis i Pensions de Barcelona del 2001 al 2006. Docent substituta. Com a trajectòria social i política, al llarg dels anys ha estat implicada en diverses entitats socials i culturals de la ciutat de Reus. Cantaire de l'Orfeó de Reus, dansaire i membre de l'equip tècnic de l'Esbart Dansaires, bastonera i grallera de la colla bastonera. Veu com no? Sí, sí. No, però està bé, és maco que és de Reus, això. I tant. De l'equip directiu de la Fundació Pont i Gol, membre fundadora de l'ONG Pont de Solidaritat, voluntari de la Casa de Misericòrdia de Reus, catequista, monitor de joves, que n'afanyada, monitor de joves, membre de la Junta de l'Institut Municipal d'Acció Cultural, representant dels estudiants de la Facultat de Ciències Econòmiques de la Universitat Rovira i Virgili, militant de Convergència Democràtica de Catalunya des del 2014 i membre del sectorial d'ensenyament Premi Joaquim Gicoi 2009 per haver contribuït al pacte i a la confecció de la Llei d'Educació de Catalunya. Déu-n'hi-do. La senyora Meritxell Ruiz, consellera d'Ensenyament, és una reusenca de tota la vida molt especial. Porta molt ben posat el nom d'una verge acostumada a les temperatures extremes i al patiment. Per això, la nostra simpatiquíssima convidada té aquest somriure virginal tan subtil i discret que el president Puigdemont no hauria de desaprofitar. Estic absolutament convençut que seria la persona ideal per ensenyar al funcionari en funcions Rajoy com funciona el diàleg i la conciliació. Però oblidava que el doctor no de la política massatària necessita millorar perquè no sap llegir i regala als altres els llibres que no entén. A l'inrevés de la nostra conferenciant, que enriqueix el seu esperit amb la lectura de L'home a la recerca del sentit, de Viktor Frankl, una acurat anàlisi de com sobreviure amb dignitat en un entorn d'atrocitats i deixant ben palès que el futur no l'espanta, després d'haver-se empassat el 1984 de George Orwell. No sabrem mai si gaudeix de la pel·li del Llibre de la Selva perquè l'actitud d'alguns animalons és del tot política o la petjada que li ha deixat La vida de los otros, de Florian Henkel, una crítica del control policial sobre els intel·lectuals. Però podem resseguir el seu camí cultural amb el Teatre de Guimerà i la seva Terra Baixa, amb la crua descripció de l'opressió laboral en una societat conservadora i els processos de canvi de la societat catalana. O en el Rei Lear de Shakespeare, el fenomen de la tràgica disquisició entre la vella i la nova política. Com a bona enamorada de la pedagogia, s'ho passa d'allò més bé amb els programes de divulgació científica de TV3, què, qui, com, i els camins més perillosos per anar a l'escola. Mentre es cruspeix unes avellanes ben torrades de casa nostra, unes olives arbequines i unes bones cireres, es relaxa amb la sinfonia per a violí i viola K364 de Mozart, tot recordant el brillant anàlisi del totalitarisme a càrrec de la politòloga alemanya d'origen jueu, la Anna Arendt, el parlament i el patiment dels refugiats de qualsevol guerra i la contundent fragilitat de la pakistanesa Malala. La senyora Meritxell Ruiz té a tota la sensibilitat del circo a la seva disposició, però no deixarem que es relaxi la seva potent intel·ligència emocional fins que ens expliqui què,
qui i com va cantar en directe a la BBC 4 Radio. Per acabar-la d'engrescar, li recordarem un trosset d'una de les cançons de Sau que més li agrada. Envia'm un àngel que sigui com tu, que s'assembli a tu, que ens recordi a tu. Molt bé. Gràcies, president del círcul. No se sent. No se sent i jo parlo fluixet. Ara, potser si no estava encès és difícil. President del círcul, a mi Ton, jo crec que ha exagerat una mica, això de ser de Reus. Té les seves avantatges, dic, em sembla que el Ton ha exagerat una mica, li agraeixo molt la presentació. He de dir que és de les enquestes més llargues que m'han fet per poder-me presentar. Esperem doncs, avui poder compartir aquesta estona i fer-li a realitat aquest espai de reflexió que des del círcul feu. De fet, ser a casa, a Reus, compartim reflexions sobre dues passions que ens motiven, jo crec que tots els que avui som aquí, l'educació i el futur de la nació, m'omple de goig, però també de sentit de responsabilitat, i més després de les paraules que m'ha adreçat l'Anton, per desitjar encertar els diferents temes dels que parlarem. M'agradaria remarcar que avui hi ha molts aspectes del sistema educatiu que no parlarem, no perquè no siguin importants, sinó perquè el Ton i el Cercle ens han fet l'encàrrec de parlar sobre educació i sobre estructura d'estat. En primer lloc, doncs, vull agrair al Círcul i a totes les persones que avui heu vingut aquí, molts de vosaltres amb gran apreci personal, ara que us vaig veient, doncs, organitzar aquest acte i poder fer aquesta estona de xerrada. Saben bé que aquest govern té l'encàrrec parlamentari, de fet, el mandat del poble, entre d'altres, de preparar les eines per esdevenir un país lliure, de gestionar el pas, com ho diu el president Puigdemont, de la postautonomia a la preindependència. I juntament amb tots els altres reptes socials i econòmics que el nostre país té, que no són menors i als que hem de donar resposta, aquest és un objectiu de país que ens omple d'il·lusió, però també de responsabilitat. A Catalunya, abans ho dèiem, l'educació de fet ja és una estructura d'estat pròpia per diversos temes. Primer, per la tradició educativa que ens precedeix, però sobretot perquè hem sabut anar els diferents governs des de l'any 80 que vam rebre les transferències el més lluny possible amb les diferents normatives que hem tingut i que han fet justament de Catalunya un país de referència a nivell educatiu. De fet, l'evolució de les nostres escoles, l'evolució de la pedagogia a Catalunya, és un reflex de l'evolució d'aquest país. I l'avantatge és que no hem de ser o no hem d'esperar ser independents per poder assentar les noves bases del model educatiu català. No partim de zero, com sí que partim de zero en altres de les legislacions que estem duent a terme al Parlament, com per exemple el de la hisenda pròpia, el de la seguretat social, sinó que ja tenim una llei pròpia, que és la llei d'educació, que ens fa estar un pas endavant. Malgrat això, i abans anomenava el senyor Rajoy, també podíem anomenar el senyor Bert, les embestides del govern central no són pas lleugeres, sinó que són importants. I la darrera i la més important, jo crec que la coneixem tots, que és la LOMCE, que representa, entre d'altres, un pas enrere en el que és la innovació del sistema educatiu i en la concepció d'equitat, d'igualtat d'oportunitats i de cohesió social. Només per explicar una mica les diferències entre aquesta normativa que ens ha plantejat, que ha aprovat l'Estat espanyol, i la normativa que aquí doncs, vam aprovar, deixi'm parlar de quatre elements que considerem importants. La diferència del currículum. Mentre Catalunya hem apostat per les competències, l'Estat espanyol segueix apuntant cap als aprenentatges, cap als estàndards d'aprenentatges. Jo avui he portat només un exemple. Mentre el currículum espanyol pretén doncs, que puguem dir elements com la diferència entre les fonts prehistòriques i les fonts històriques, descriure les principals característiques de les etapes històriques en què es divideix Egipte o identificar les diferències i semblances entre les formes de vida republicana i les de l'imperi romà antic, el currículum català parla de competències, parla de ser capaços d'analitzar els canvis i la continuïtat dels fets o fenòmens històrics, parla d'analitzar l'evolució d'un fet concret, parla d'interpretar els canvis, de donar-li un contingut, de situar-lo dins un context. Per tant, hi ha grans diferències entre aquestes dues lleis.
També en l'avaluació, el senyor Bert va trobar una manera ben fàcil i de maquillar, diguem-ho així, els resultats. És a dir, si els resultats a PISA no surten bé, fem una cosa, agafem aquells alumnes que no acaben de treure bons resultats, als 15 anys els fem fer l'FP bàsica, per tant, els que ens continuïn són els que tenen bons resultats, aquests els hi fem fer dos itineraris diferents i, per tant, automàticament milloraran i una revàlida, per tant, només superaran l'ESO els que tinguin la revàlida aprovada i directament els nostres resultats pugen. Quan l'avaluació no ha de ser una eina per fer rànquings, no ha de ser una eina per condicionar el títol, sinó que ha de ser una eina de millora del sistema com ho és a la nostra llei. També hem equitat, ja ho he assenyalat, així com la LOMCE pretén fer fora del sistema els alumnes amb més dificultats, aquí a Catalunya fa temps que es treballa pels itineraris personalitzats i per garantir possibilitats de formació futura amb una bona base. I un últim element de diferència és el desprestigi de la formació professional. A quart d'ESO planteja dos itineraris, els que tinguin més bons resultats que facin l'itinerari aplicat, acadèmic, l'acadèmic, que és el que aniria cap al batxillerat, i el que no, que faci l'itinerari aplicat, que és el que condueix cap a l'FP, de l'FP. Per tant, tornem a desprestigiar una altra vegada l'educació. Però Catalunya, malgrat aquestes embestides i aquesta important embestida que és la LOMCE, fa temps que a nivell educatiu camina cap a models europeus de referència i cap a la millora contínua per tal de donar resposta als reptes complexos i canviants que ens presenta la societat del coneixement i els canvis constants. Per tant, a Catalunya hem de dir que l'estructura d'estat, que és l'educació, fa anys que avança i avança en la bona direcció. Però per què l'educació és una estructura d'estat? Crec que és una pregunta adient per començar aquesta conferència. L'educació, com molts dels que som aquí i ens dediquem al món de l'ensenyament, sabeu que és l'instrument de creixement personal i de progrés social més potent que tenim. L'educació, en el nostre ordenament jurídic i a l'internacional, és un dret fonamental, malgrat avui encara són massa els infants i joves que viuen en països on estan privats d'aquest dret essencial, i per tant l'educació esdevé l'eina principal de progrés personal, col·lectiu, de garantia d'oportunitats, ja que fa possible una cosa molt important, que és la superació de tots els condicionants que els nostres alumnes porten, personals, socials i econòmics. I també, i en aquest país en tenim un exemple referent, és un element de cohesió social i cultural. L'educació és, doncs, una realitat bàsica de tota comunitat nacional. I malgrat això, a vegades ens ho acusen, que lliguem l'educació amb la realitat nacional, preguntin quins països, preguntin si França, si Alemanya, si Anglaterra no fan de l'educació també la seva estructura d'estat i també la seva realitat bàsica de la seva comunitat nacional, perquè és, entre d'altres, un instrument de transmissió dels valors propis de qualsevol comunitat. Una estructura que aquí a Catalunya fa temps que es configura i, per tant, crec que és necessari, abans de parlar en tot cas dels reptes futurs, rememorar alguns dels episodis importants del passat, veure on som per tal d'arribar als elements que al nostre parer haurien de configurar l'educació en un nou estat, el que han de ser les bases pel futur model educatiu català. Així doncs, aquesta senzilla presentació el que vol és parlar de passat, parlar de present i també parlar d'esperances de futur. A Catalunya tenim un passat molt prolífic en educació. Catalunya s'ha caracteritzat per una tradició pedagògica molt important. Les instruccions ja de 1749, de Mossèn Baldir i Reixac, que diu Instruccions per a Minyons, per l'ensenyança del Minyons, les escoles creades en aquell moment per institucions religioses per oferir formació a les classes més desafavorides, quan l'accés a l'educació només estava garantit per les classes benestants, l'època florida de l'inici del segle XX, la primera escola d'estiu per a mestres, les converses pedagògiques, Pau Vila i la seva escola horaciana, l'escola de mestres de Joan Bardina, l'escola nova i tots aquests grans pedagogs catalans que van sortir fora, van veure models referents de l'escola activa, Montessori, Le Croly, Freinet, i van portar tots aquests models cap aquí, passant per les cooperatives de famílies i mestres que durant l'època franquista van instaurar les seves escoles amb una metodologia diferent fins a arribar a la restauració de l'autogovern a Catalunya als anys 80, quan el govern central ens va traspassar les competències en educació,
I en aquell moment, i molts dels que sou aquí sé que vau participar, en aquella formació de mestres, perquè n'hi havia molts que no sabien català i que no podien donar classes en català, i per tant hi va haver molts mestres voluntaris que van fer classes de català a altres mestres perquè la realitat, perquè l'escola catalana fos una realitat. I finalment, el model exitós de la immersió lingüística. Per tant, com poden veure, l'educació a Catalunya ha anat evolucionant, ha begut de l'experiència del passat i ha intentat adaptar-se als canvis del present i d'aquesta manera doncs, donar eines útils als nostres alumnes per poder encarar de manera excel·lent els reptes de futur. El nostre sistema, aquesta petita trajectòria històrica, ens permet veure que hem fet un camí important. I recordem molts dels que són aquí, aquest país ha apostat per l'alfabetització, veníem a altres països, hi havia un alt nivell d'alfabetització a començaments de segle, aquí va ser un tema difícil, l'escolarització obligatòria o la gratuïtat educativa. Un sistema educatiu, i també cal recordar-ho, que a través d'un model que ha sigut reconegut internacionalment, com és el de la immersió lingüística, ha format i cohesionat una societat. De la nostra llengua, de la llengua pròpia, n'hem fet un instrument de cohesió i de convivència a través d'aquest sistema d'immersió lingüística que permet superar els reptes enormes, i els que sou mestres prou ho sabeu, dels enormes canvis sociolingüístics i socioculturals que han esdevingut en aquest país, conservant i potenciant el català com a essència important de la nostra personalitat i de la nostra identitat. L'escola ha donat i segueix donant el català com a herència i com a part d'un patrimoni comú. Aquests anys en què la immersió lingüística també ha patit les seves embestides, cal recordar que crec que no hi ha cap país en el món que en tants pocs anys hagi rebut tanta gent de fora i de tants orígens diferents. Per tant, el que és evident és que si no haguéssim tingut un bon sistema educatiu, si no haguéssim tingut un bon model d'immersió lingüística, això hauria sigut un fracàs, i això no passa. El nostre país està cohesionat, el nostre país, evidentment, té reptes als que fer front, però l'escola ha sigut un dels eixos que ha vertebrat la nostra societat. L'escola catalana també ha fomentat la qualitat i l'equitat. L'escola catalana ha deixat de banda les classes socials i s'ha centrat en donar eines al nostre alumnat per garantir la igualtat d'oportunitats i l'ascensor social. I jo crec que molta gent d'aquesta sala és testimoni justament d'aquest ascensor social que ha suposat el nostre sistema educatiu. Fins i tot, i això també m'agrada explicar-ho, en aquests moments de crisi, on les desigualtats econòmiques i les desigualtats socials malauradament han crescut molt, no ho han fet les desigualtats educatives, i això és important veure-ho, perquè l'escola ha sabut donar resposta a la seva funció social bàsica i és a que no les diferències socials, les diferències econòmiques, les diferències culturals no s'enxamplin en els nostres centres educatius, sinó al revés, que es redueixin. Per tant, l'escola és un gran instrument enmig d'aquest moment de dificultats que estem vivint. Després d'aquest sumaríssim repàs al nostre sistema educatiu, crec que convindria fer una valoració objectiva del que està passant avui. I en tot cas comencem parlant de percepcions, perquè si ara preguntéssim en aquesta sala i féssim aixecar la mà, les persones que creuen que el nostre sistema no és bo, una versió força pessimista i bastant real, quan vas doncs, en diferents conferències o en diferents trobades, potser perquè moltes persones aboquen PISA, els resultats de PISA, les diferències en els països més avançats. Doncs justament aquesta visió jo crec que és negativa i és allunyada de la realitat que ens trobem en aquest país en els darrers 7 o 8 anys. I el que faré és donar unes dades objectives per veure que això a vegades és la nostra sensació, però que s'allunya de la realitat. Intentaré no ser gaire avorrida, perquè sé que quan es donen dades sol ser una part una mica avorrida, però jo crec que val la pena per aixecar la mirada d'aquest pessimisme que a vegades s'instal·la en el sistema educatiu. La xifra del 30% de fracàs escolar, que molts podien tenir al cap el 2010, i que no pocs llibres que van sortir en aquella època doncs, anaven remarcant, cal actualitzar-la. Al curs 2009-2010 hi havia un 81,9% dels alumnes que obtenien el graduat escolar. Actualment, les últimes dades, del 14-15, ja tenim el 87,9%. Per tant, hi havia abans 3 de cada 10 que no acabaven l'ESO, ara estem gairebé en 1 de cada 10 que no acaben l'ESO.
Si mirem a Europa, els objectius de Lisboa 2020 es van plantejar que això fos d'un 85% i hem superat, estem al 88%. Per tant, anem bé en fracàs escolar. Això no vol dir que hàgim de tenir ni un bri de complaença en aquestes dades i que no hàgim de seguir millorant, perquè som molt conscients que l'ESO és la porta a tot estudi postobligatori, però cal dir que hem millorat molt en fracàs escolar. Després tenim l'altra dada també important, que és l'abandonament escolar prematur. Si els nostres alumnes acaben l'ESO i no continuen, sabem que tindrem molts problemes en un futur per tenir ciutadans competents i ciutadans que puguin tenir un bon lloc de treball. Per tant, és important que continuïn estudiant i que acabin estudis postobligatoris. Això és el que marca la taxa d'abandonament escolar prematur. Actualment, el 2015, segons l'IRESCAT, ja estem al 18,9%. Però hem de tenir en compte que veníem d'un 28%. Per tant, hem pogut reduir en 10 anys un 10% els alumnes que abandonen els seus estudis. I aquí diu que això és a causa de la crisi, però també ens podia haver passat, perquè sabem abans, i si sou professors d'institut o directors d'institut, sabeu moltes vegades que la porta a l'institut, així parlant metafòricament, però que aquells alumnes que més els costava tenien una feina molt ben pagada, amb poca formació i sobretot en el sector de la construcció, i per tant són joves que automàticament es deixaven els estudis sense acabar-los. Això, malauradament, o sortosament, ara no és possible. Hem de canviar el sistema econòmic, però és cert que aquests alumnes es podien haver convertit en ninis, podien no haver tornat al sistema educatiu. I aquests alumnes han tornat veient sobretot la necessitat que tenen de poder-se formar per trobar una feina d'aquí uns anys. I si ens preguntem, escolti'm, i aquest 18% del que diu a nivell europeu és molt, és poc? Doncs la Unió Europea, conscient també de la situació espanyola i catalana, ens va marcar pel 2020 l'objectiu del 15. Estem al 18, hem d'arribar al 15, no hi hem arribat, però estem, evidentment, crec, en un bon camí. I justament per abordar aquesta problemàtica, el que hi ha són diferents instruments a través d'un programa que és el Pla d'Èxit Educatiu per intentar millorar i assolir aquests objectius. I dues dades més que crec són importants. La taxa d'idoneïtat als 15 anys, és a dir, quants alumnes de 15 anys estan estudiant el curs que li toca per edat. Veníem d'un 69% només d'alumnes que estudiaven el curs que els hi tocava als 15 anys. Estem en un 74%. I una dada una mica menys avorrida, i aquí també veig un empresari que crec que l'agrairà, és la que fa referència a un dels temes també claus en el futur del país. Una etapa que sortosament en aquest país ha anat agafant protagonisme, millorant i convertint-se, jo crec, en un element bàsic de cara a la formació, al capital humà i a la competitivitat del nostre país, com és la formació professional. En els darrers anys hi ha hagut un increment important de matriculats i graduats en formació professional, ja siguin de grau mitjà o de grau superior, i la dada important és que ja estem en la línia europea on el 60% dels alumnes fan batxillerat i el 40% fan formació professional. Això a Catalunya avui en dia ara ja passa. Per tant, ens estem situant en aquests estàndards. S'ha desestigmatitzat la formació professional deixant de ser una segona opció residual pels nostres alumnes. I aquí també ha estat clau l'FP dual. I en això animo, si hi ha gent que pot oferir una plaça d'FP dual, a fer-ho. Ha estat un canvi molt positiu en la formació professional. Part d'aquesta formació els nostres alumnes la fan en empresa, però aprenen de l'empresa, per tant s'adapten a les seves necessitats, aprenen noves maneres de fer, noves dinàmiques, noves oportunitats. I la inserció laboral com es fa en la formació professional? Doncs en la formació professional dual superant el 50% i en la formació professional a vora del 47%. Per tant, malgrat que cada vegada que surt un informe PISA, que aviat en sortirà un altre, sembla que el món trontolli i les editorials trontollin i els diaris trontollin, el sistema educatiu català ha evolucionat molt positivament en els darrers anys i per tant se situa en una bona posició per continuar millorant i oferint possibilitats esperançadores per a cada alumne. I aquí sí que vull agrair a tots els docents que esteu avui presents, perquè jo crec que ells tenen la clau d'aquest èxit. No només els docents, també tenir un inici d'estructura d'estat pròpia i ajudat en això. El 2009 va passar un fet parlamentari important. Si busquen a la hemeroteca mediàtica, segurament en aquella legislatura no el trobaran, si no en trobaran un altre. No sé si recorden qui va ser l'impacte mediàtic de la 8a legislatura,
que he de dir que com a diputada en aquell moment em va saber una mica de greu, l'esdeveniment més important, segur quin va ser, la prohibició dels braus. Per tant, estàs tota una legislatura treballant perquè sigui recordada com l'any que es van prohibir les corrides de toros, els braus, en aquest país. Però, evidentment, al Parlament, per sort, es fan coses molt més interessants que la prohibició dels braus, com per exemple l'aprovació de la primera llei d'educació de Catalunya, que com que teníem un estatut recorregut per un estatut, vam poder desenvolupar la primera llei d'educació de Catalunya, que de fet és el primer pas, jo crec, cap a aquesta estructura d'estat. Una de les coses, els hi deia abans, que jo crec que aquest país, diferents governs, diferents colors, han sabut fer, malgrat no tenir totes les competències en educació, és anar fins al màxim de les nostres possibilitats normatives per dibuixar un sistema educatiu propi. El nostre sistema educatiu, com els deia, es basa en la llei d'educació, una llei que va ser aprovada el 2009 per una ampla majoria parlamentària. I que com fan països que s'estimen l'educació i per tant valoren tenir una societat ben formada, malgrat hi ha hagut després d'aquella aprovació tres governs diferents, la llei s'ha mantingut. Hi ha estats, veïns nostres, i ben segur saben a qui em refereixo, que en els darrers 36 anys han tingut més lleis d'educació que presidents. A Espanya hi ha hagut 7 lleis educatives i 6 presidents del govern. I aquí afegem que sembla ser que aviat hi haurà eleccions, hi haurà un nou govern i tornaran a canviar la llei. Per tant, acabarem tenint, jo crec, un rècord. Això no passa enlloc. Els països que realment creuen en la seva educació el que fan és deixar la política a banda, fer pedagogia i fer una llei que duri. És el que va fer Finlàndia en el seu moment, ara parlem tots de Finlàndia i de Suècia, però en països que tenien una gran crisi educativa, que es van asseure en una taula tots i van dir quins havien de ser els instruments, les eines de futur per construir un nou país i un nou model educatiu. Deixin fer una pinzellada dels principis rectors de la nostra llei perquè crec que són un bon inici, com els deia, d'aquesta estructura d'estat. La llei permet facilitar aquest marc institucional estable per a la millora sistemàtica del sistema educatiu i possibilitar que l'acció educativa que fem als nostres centres es desenvolupi en un marc que potenciï la innovació educativa i consolidi les bones pràctiques. La llei el que cerca és que la pràctica educativa que duem a terme avui en dia als nostres centres respongui millor a les necessitats de cada alumne, de manera que a Catalunya les escoles puguin adoptar en tot moment les mesures concretes que creuen que millor poden donar resposta a aquestes necessitats. I per això la llei el que fa és dotar d'autonomia els centres educatius, flexibilitzar el sistema, possibilitar la creació de xarxes d'escoles unides per projectes comuns i compromeses en aquesta millora de l'educació. També implica l'acceptació de la diversitat de centres i el rebuig de la uniformitat com a valor del sistema educatiu. Els canvis accelerats, si els vivim, de la nostra societat, reclamen, evidentment, que la nostra escola doni respostes flexibles, respostes singulars, amb professionals que puguin actuar autònomament justament per donar aquestes respostes, que puguin treballar en equip i que els centres acceptin aquest paper de lideratge actiu per donar resposta a les demandes socials. Aquesta llei també caracteritza la professió docent adaptada a les necessitats dels centres, implanta la cultura de l'avaluació com a garantia justament d'ajustar-se als principis pels quals l'escola ha estat creada. Potencia la innovació pedagògica, el reconeixement de les bones pràctiques educatives, el suport del lideratge educatiu. Per tant, tenim una llei que ha apostat per l'autonomia de centre, pels projectes educatius de centre, per equips directius que puguin tirar endavant un projecte amb lideratge pedagògic i per l'avaluació, per la millora del sistema. Això que en altres àmbits pot ser molt evident, és a dir, quan penses en àmbits socials, en àmbits d'entitats, en àmbits empresarials, dius, és evident que hi ha d'haver autonomia, és evident que hi ha d'haver un equip directiu al davant que tingui un projecte i que el lideri. Això el sistema educatiu tenia una altra trajectòria. Ara el que hem fet és dir, amb la diversitat, ens agrada la diversitat de centres, volem diversitats de projectes educatius, però això vol dir donar autonomia als centres perquè decideixin amb la comunitat educativa el seu projecte, perquè puguin tenir un equip cohesionat que treballi a favor d'aquell projecte i les famílies realment puguin triar entre diferents projectes educatius. I per l'altre costat el que necessitem és una bona avaluació justament per assegurar que la funció de l'escola es compleix.
I en aquesta direcció està avançant el nostre sistema educatiu. Una regulació que els he de dir que l'Estat espanyol és pionera, perquè la resta han acabat adaptant només el que preveia les diferents legislacions espanyoles i que creiem que ens situa en una bona posició per seguir millorant i fer els canvis necessaris per donar respostes. Hem vist el passat, hem vist el present, i jo crec que ara el que ens heu demanat és que el mirem quin ha de ser aquest nou model. I per tant el que parlarem és de reptes i de línies estratègiques. Avui en dia, la gestió del coneixement en les nostres societats és un element clau, les nostres societats modernes. La societat del coneixement, però, és complexa, és dinàmica, és canviant, i de fet el que és el saber estàtic, el saber acrític, ja no és suficient, i el que necessitem és un saber actiu i reflexiu que justament es genera a través d'altres coneixements mitjançant processos actius d'aprenentatge que ha de fer el propi alumne. El nostre model social esdevindrà més just i cohesionat si cada persona pot forjar un projecte de vida lliure singular a partir del desenvolupament de les seves habilitats, de les seves capacitats, dels seus talents i de les seves competències. En aquest context de la societat del coneixement, gestionar aquest coneixement significa tenir això que dèiem, criteris, tenir destreses, tenir habilitats. En primer lloc, per fer una cosa, seleccionar informació. Els periodistes sabeu que no és gens fàcil. Seleccionar informació i seleccionar bona informació. Detectar aquella informació que és rellevant per a aquell aprenentatge que estem fent i amb això generar un coneixement. I les pràctiques educatives han de donar resposta a aquest repte que tenim. I justament, si mirem experts internacionals, institucions internacionals, en què han posat sobre la taula, i aquest dia també, aquests dies n'estem debatent, és la necessària transformació dels nostres sistemes educatius. El fet educatiu, en aquest context, adquireix unes característiques que requereixen la definició d'un nou model educatiu i un model pedagògic que orienti aquests processos d'aprenentatges des d'una perspectiva de l'aprenentatge competencial i sobretot des d'un aprenentatge al llarg de la vida. Aquells que es pensen que han acabat l'FP, aquells que es pensen que han acabat la carrera i ja està, tots sabem que ens equivoquem. Avui en dia, cada dia és un nou aprenentatge. De fet, el coneixement canvia. Quan vaig estudiar jo hi havia 7 planetes, ara n'hi ha no sé quants. Per tant, allò que em van ensenyar ja no és veritat. Quan jo estudiava, l'unitat més petita era l'àtom. Ara ja tenim els quarks i ara estan a punt de descobrir encara una unitat més petita. Per tant, tenint en compte que el coneixement canvia o s'amplia tan ràpidament, hem d'educar els nostres joves, els nostres infants, perquè sàpiguen això, seleccionar aquesta informació, adquirir uns coneixements, construir nous coneixements amb altres coneixements ja existents. La Unió Europea, de fet, té un document interessant que, si teniu oportunitat de llegir-los, el Rethinking Education, que estableix quins haurien de ser els objectius prioritaris per reformar els sistemes educatius. I parla de temes com el treball en competències bàsiques, l'aprenentatge d'idiomes, la formació professional en el lloc de treball, el reconeixement de les competències professionals, les noves tecnologies, la innovació, i per deixar-los una mica tranquils a tots, sàpiguen que en aquest document hi estem treballant també des del Govern de la Generalitat. Els alumnes d'avui, tots som molt conscients que són la societat de demà, és un present que tenim avui, però que serà el nostre futur de la societat. I el nou Estat, per tant, el que ha de fer és facilitar la màxima formació als seus ciutadans, ajudar a créixer els ciutadans ben formats i ben competents, competents en matèria lingüística, en matèria científica, en matèria digital, però no només en això, sinó també en competències socials i cíviques, perquè siguin capaços de construir aquest país que el volem nou, que el volem millor, que el volem més culte, que el volem més just. De fet, els centres educatius ja fa ben bé 2 anys que treballen en aquest model competencial, que és un canvi de paradigma i que el que suposa és la capacitat d'utilitzar, com els deia, els coneixements i les habilitats que tenen de manera transversal, de manera interactiva, a contextos diferents i situacions que requereixen la intervenció de coneixements vinculats a diversos sabers.
Coneixement és transversal. Estudiem matemàtiques, però alhora estudiem història, però alhora estudiem ciència, però alhora estudiem geografia, però alhora estudiem biologia. Per tant, no es tracta, com abans, de recitar llargues llistes dels reis, gots, sinó de mobilitzar en cada situació que ens trobem en la vida real els coneixements que hem adquirit per donar resposta als reptes que se'ns planteja i alhora generar un coneixement nou. Per altra banda, en un món global és bastant evident que el domini de diverses llengües, el seu ús acadèmic, professional i personal, no és només necessari, sinó imprescindible. I és cert que aquí doncs és allò del necessitem millorar. El sistema educatiu ha de poder crear parlants plurilingües, que tinguin diferents graus de coneixement de diverses llengües i que les sàpiguen, que siguin capaços d'utilitzar-les en diferents contextos lingüístics i culturals, perquè el món és complex, perquè el món és divers i, per tant, que també puguin accedir al mercat laboral amb garanties d'èxit. I tot això, i no ho hem de perdre de vista, amb una situació encara de minorització de la nostra llengua, del català. Per tal, cal vetllar perquè aquesta incorporació d'altres llengües no malmeti els esforços que tanta gent ha fet en aquest país per mantenir la llengua pròpia. Però alhora, també hem d'aprofitar tots els coneixements lingüístics de la gent que ens arriba de fora per fer-nos també el nostre patrimoni. En qualsevol cas, la nostra societat catalana, en aquesta transició que fa cap al coneixement, aspira a que els seus ciutadans siguin plurilingües i, per tant, aquell debat en el que ens volen fer entrar alguns partits sobre el bilingüe o el trilingüisme ja està superat per anacrònic i necessari. De fet, aquest model d'educació plurilingüe respon a una concepció de la nostra societat, de la societat catalana, que alhora que vol preservar la seva cultura i la seva identitat, es va construint a si mateixa a través de tots els processos d'integració que porten les diferents persones que venen de fora i que alhora es vol projectar cap al món. Una societat on la diversitat deixa de ser un problema per convertir-se en una font de riquesa col·lectiva. I breument també m'agradaria parlar dels docents. És evident que aquests i els altres reptes que representa l'educació en la societat del segle XXI també requereixen per part de les administracions una revisió de la professió docent, abordar una millora de la competència professional dels docents a través de la formació inicial i la formació contínua. La formació inicial del professorat requereix també d'una major col·laboració amb les universitats per harmonitzar justament el perfil dels estudiants que volen ser mestres, que volen ser professors i ser capaços també d'estimular els millors estudiants perquè es dediquin a l'ensenyament, aquells que en tinguin vocació, és clar. Molts parlem de Finlàndia, utilitzo Finlàndia perquè tothom coneix, però hem de conèixer com seleccionen el professorat a Finlàndia. A Finlàndia entren els millors currículums, no només a nivell acadèmic, sinó també sobretot a nivell professional, a nivell vocacional, demanen què has fet abans d'entrar a fer magisteri per poder-te dedicar al perquè ells és la millor professió del país que és ser mestre. L'altre dia vaig anar a les Olimpiades de Matemàtiques que se celebraven a Barcelona i teníem els nanos més experts en matemàtiques que passaran a la final mundial. Malauradament eren bastants més nois que noies, això també és un tema que el nostre país s'ha de plantejar. I aprofitant que allà tenia grans genis matemàtics, que totes les empreses ja se'l rifen abans que comencin qualsevol carrera, perquè són nanos que han sigut capaços de resoldre situacions matemàtiques molt complexes, els hi vaig demanar que si algun d'ells algun dia creia que tenia alguna mena de vocació per ser mestre, que ho fos. Perquè què millor que persones amb un gran coneixement sobre una matèria per dedicar-se també a aquesta vocació. Per tot això que he dit, crec que el sistema educatiu català ja està avançant, ja està buscant referents d'excel·lència i d'equitat i també posant els fonaments de futur. Però això no ho pot fer sol. I jo crec que amb aquesta part acabaria aquesta part de la meva exposició inicial. Un model educatiu de futur i d'èxit el que requereix és d'una estructura social que promogui certs valors de referència i que acompanyin el sistema educatiu en aquesta transformació. L'escola sola, els instituts sols, no podran canviar el model educatiu. No podran només ells formar els millors ciutadans. També hi ha el sistema social i el sistema familiar que han de ser conscients de la seva corresponsabilitat en aquest gran repte i ajudar-nos-hi.
quan parles amb experts sobre sistemes internacionals i preguntes com és que tenen tant èxit, et diuen que són països on l'estructura educativa, l'estructura familiar i l'estructura social van a una. En aquest país, malauradament, això encara no passa. Som molt conscients que les famílies són els principals responsables de l'educació dels seus fills. L'escola acompanya i reforça, però l'escola no pot substituir. Per això cal que comencem valorant més positivament la tasca que els docents fan als nostres centres, que les famílies eduquem amb valors positius, que no potenciem aspectes com la gratificació immediata dels desitjos, el consumisme compulsiu, i que l'escola sobretot esdevingui per a aquelles famílies amb pocs recursos garantia d'igualtat i de possibilitat de formació i de futur. Justament són aquestes famílies les que més necessiten de l'escola. I després un prec també a l'estructura social, perquè aquesta també ha d'anar alineada amb aquesta millora educativa. No pot ser que els referents d'aquest país, i ara arribat una mica tard perquè venia de la inauguració de l'any TODA, i he pensat, haurem d'ensenyar TODA als nostres infants, perquè una persona culta, amb voluntat d'aprendre, que volia conèixer món, amb una vocació de servei tremenda, aquests són els referents que necessitem. Avui en dia, malauradament, molts dels nostres referents són persones que han aconseguit l'èxit fàcil, persones amb un gran sentit de l'individualisme, de l'interès personal, de la immediatesa, del culte a l'estètica, i en canvi, per potenciar aquest sistema educatiu que volem, cal una estructura social que estimi i valori la cultura, que valori els coneixements, que valori l'esforç i que valori el bé comú per sobre de l'interès personal. Aquí també afegeixo un tema que és bastant personal, però que ens afecta molt com a país. També cal una organització horària que possibiliti la conciliació de la vida familiar i laboral, perquè no podem educar, i els que sou pares aquí ho sabem, no podem educar si arribem a casa a les 8 del vespre cansats, amb els nens estressats, i els hem de donar el sopar, explicar-los un conte i fer els deures. Per tant, hem de canviar també aquest horari, perquè si no és molt difícil que puguem crear vincles familiars positius. I ja per acabar dir que l'única riquesa, o la més important, que disposa Catalunya és el talent de la seva gent, sobretot també d'aquella gent que més ho necessita. Volem educar persones en la llibertat, en un país que també vol decidir el seu futur en llibertat. I aquest és el camí que, sincerament, crec que el nostre sistema educatiu està construint i que volem seguir construint per donar a tothom una bona educació, una bona formació que els capaciti per tenir un futur digne. Esperem que aquestes petites reflexions hagin pogut ser d'interès i gràcies a tots per la vostra atenció. Bé, moltes gràcies a la consellera per una feina que s'ha vingut a una cosa succinta de tot el que ha explicat. I ara suposo que per el públic que tenim aquí hi ha molta pregunta. Comencem amb el bloc. Berta. Hola. No, és la pregunta. En quant a continguts curriculars, s'ha previst el Departament d'Ensenyament fer contactes amb el Departament d'Ensenyament de la Generalitat Valenciana i de les Illes per unificar els continguts, per exemple, el pes històric i tot això? Gràcies. Els contactes hi són, de fet, des de que a les dues comunitats doncs, ha canviat el color del govern, diguem que ens anem parlant sovint amb els dos consellers, però cal dir que Catalunya ha fet un pas de modernització en els currículums i el que els deia abans, ja no parlem de continguts o d'estàndards curriculars, sinó que parlem de model competencial. I això realment és un canvi de visió, un canvi de paradigma, un canvi de manera d'ensenyar i aprendre. Com els deia, si l'estat espanyol el que vol és que ens sapiguem el llistat de rius, el llistat de no sé què, la història d'Egipte de pe a pa, el que vol el currículum català és que els alumnes tinguin els coneixements necessaris per poder interrelacionar dos fets que hagin passat històrics, per poder parlar del futur amb uns coneixements del passat. Per tant, són dos posicionaments tan diferents que és difícil que treballem en aquest sentit. Sí que és cert que ells sí que s'han interessat per aquest model competencial,
perquè de fet el que volem és definir menys aprenentatges que han de fer els nostres alumnes a nivell de conceptes i garantir aquest aprenentatge per competències. Quan parlem ja de competències, estem parlant de competències lingüístiques, per tant, del domini de la comunicació oral, del domini de la comunicació escrita, del domini de l'escriptura. Evidentment entenc que tenim un patrimoni comú i el que està dient és que hi ha possibilitat de trobar-nos curricularment amb aquest patrimoni històric comú, i és, però hem de partir d'aquests posicionaments diferents en quant a l'estructura del currículum, en aquest cas de les Balears i del País Valencià i el català. Però sí que en altres aspectes de govern s'està avançant, en el tema de la participació en l'Institut Llull, etc. etc. Bé, mentre la gent s'ho pensi, jo m'agradaria preguntar què opina d'aquesta polèmica que hi ha, bueno, que es va allargant sempre, dels col·legis que segreguen per sexes o mixtes. A veure què opina. Començaré parlant per un tema que em poden dir, i això què té a veure? Ara els explico què té a veure. A Catalunya, i a Espanya també, en un moment es va decidir un model de societat on l'educació fos un dret gratuït per tothom. És a dir, el nostre estat del benestar garanteix tres drets gratuïts universals: el de l'educació, el de la sanitat i el de les pensions de jubilació o de l'atur. Per tant, això vol dir que amb els impostos que paguem entre tots, uns impostos que són progressius, uns paguen més i els altres paguen menys, els indirectes i els indirectes, garantim aquesta gratuïtat de tots els ensenyaments. Des dels 6 anys fins als 16 anys són gratuïts, malgrat la Generalitat també dels 3 als 6 el fa gratuït, i a partir d'aquí això es financia amb tots aquests diners públics. A Catalunya, i abans ho he explicat, hi ha una tradició pedagògica molt gran que ve d'història passada, això d'entitats que van fer escoles per donar formació a persones que no en tenien, d'entitats, d'associació, de cooperatives de pares i mares i de mestres que volien una escola diferent a l'escola franquista, que volien mantenir el català i que per tant van construir totes aquestes escoles. I a l'any 80, quan havíem de decidir quin model volíem, vam definir que aquesta garantia de gratuïtat a Catalunya es proveiria des de l'escola pública i des de l'escola concertada. Tots dos reben diners públics, tots dos tenen els seus projectes, tots dos fan un servei d'interès públic. A partir d'aquí, dintre del sector concertat, doncs hi ha escoles de tot tipus, escoles laiques, escoles religioses, escoles diferenciades. El que sí que defensem des del nostre posicionament és dir, això dona resposta a una realitat de país i a una concepció de país. Nosaltres som dels que defensem la llibertat d'elecció de centres, i si hi ha persones que voluntàriament i lliurement trien determinats models, doncs aquest és l'estat que hem configurat. Si no és així, perquè hi ha debats a vegades que jo crec que s'emmascaren, no? Quan la gent diu és que els diners que se'n van a aquestes escoles es treuen de la pública. Hem de tornar al debat inicial, és a dir, en aquest país tothom té dret a una plaça gratuïta, sigui en un lloc o sigui com un altre. Si el que volem com a país és decidir que totes les escoles han de ser d'un determinat tipus, és un debat que podem fer, i és un debat que de fet la societat ho ha de decidir, però en el moment en què es configura el Servei d'Educació de Catalunya, es diu que aquest dret a la gratuïtat s'exercirà des de diferents titularitats amb aquesta garantia de gratuïtat. Per tant, jo crec que aquest, en el fons, també és un model social, un model de configuració de la societat. Estranya una mica també que justament les forces polítiques que van aprovar el Servei d'Educació de Catalunya, ara també, o que van concertar en aquell moment també aquestes escoles, doncs ara facin plantejaments diferents. Però jo crec que hem d'anar, malgrat no sigui una aposta personal, o sigui, malgrat pugui ser un model que no agradi, jo crec que hi ha d'haver una llibertat a la societat com perquè cadascú pugui triar models diferents. I segurament en la diversitat hi ha més riquesa que la uniformitat. De fet, aquests dies he tingut la possibilitat d'anar a diferents escoles públiques amb uns projectes innovadors boníssims que estan fent una feina d'integració excel·lent i que són referents a nivell d'innovació educativa en aquest país.
però són projectes ben diferents. Una aposta per la música, l'altra aposta per projectes, per l'educació en projectes, l'altra aposta per un aprenentatge transversal, i jo crec que això dona diversitat en una societat i dona riquesa. Gràcies. Sí, vostè parla de cohesió, convivència, de totes les classes socials que poden haver en la societat, a la nostra religió, no? De totes maneres, jo crec que fa una valoració, penso personalment, una mica de com convivim, cadascú, perquè la realitat que jo veig cada dia no és aquesta que vostè, no? Qui té el dret de dirigir? Qui pot dirigir una escola? Com s'hi crea? Com cries els diferents projectes educatius? Depèn del tipus de família que té el nen, no pot elegir. L'escola per tot no es pot elegir, és que l'escola que et pertoca. Qui pot elegir l'escola? Quan diu de diversificar el problema i d'evitar i de repartir la diversitat, s'ha de repartir entre tots. Quan una escola pública té el 80% d'immigració a les seves aules, això no és diversificar i repartir el problema. Quan a pocs metres d'aquesta escola pública i una escola concertada que té un percentatge molt baix d'immigració, i no només d'immigració, de nens amb dificultats de mobilitat, de diferents tipus de psicomotricitat, de taus, qualsevol d'aquestos, en algunes escoles concertades, tots sabem, almenys els que treballem el tema, que té dificultats d'integració. No es foten fora, evidentment, però hi ha moltes maneres d'integració. I després, el tema que diu vostè de que cada, evidentment que les famílies tenen tot el dret del món de llegir el tipus d'ensenyament que volen pels seus fills. Una altra cosa és que aquest tipus d'ensenyament sigui elitista i que entre tots ho paguem. I qui pot elegir aquesta escola? Només una part de la societat. Potser jo vull portar el meu fill a una escola determinada, ja que sap que ser concertada, no puc fer-ho. Perquè no tinc els diners suficients. Perquè aquella escola concertada, segurament que rep diners de l'Estat o del país, però no sé fins a quin punt aquest concert arriba als alumnes. I hi ha una cosa que em preocupa molt. Evidentment que, ho torno a repetir, els pares tenen tot el dret del món de llegir l'escola que vulguin pels seus fills. Però vostè creu que una escola que no té sonificació escolar, és a dir, per tant, el que demanda, té dret a tenir concert? Vostè creu que una escola que és de la ciutat, que per tant, geogràficament a la ciutat de Reus, pertany al CEM i a la Comissió de Matriculació a Tarragona? Em pregunto on està la diversitat, on està el repartiment de les classes socials i les diferents classes que pertanyen a la nostra societat. O sigui, ho explica molt bé. Jo vull creure que vostè té la bona voluntat de solucionar els problemes, però el concepte i les escoles concertades moltes han fet un bon treball social. Algunes només fan un treball personal. I això penso que perjudica la majoria de la societat. Jo, si vull anar un metge fora de la Seguretat Social, no puc elegir-lo. Ells seran metges de la Seguretat Social i si no, no. Doncs penso personalment que qui vulgui una escola de determinada situació, que té tot el dret del món, s'ha de pagar la butxaca, no ha de córrer una escola en vista a de tots els contribuents. Són moltes les preguntes que m'ha fet, no sé si me'n deixaré alguna. És cert que en aquest país existeix el dret a triar escola. A mi m'agradaria referenciar a models europeus per veure, jo crec, la bondat del nostre sistema. A Anglaterra tenen les state schools, que serien les públiques, les escoles públiques d'aquí, i tenen les academies. Les acadèmies, que són com les escoles privades, malgrat això reben finançament públic i no han de complir cap requisit de preinscripció ni cap altre més requisit de currículum, d'organització, etc. etc. Per tant, els models europeus on escoles de diferents titularitats de la pública rep finançament públic no els hi demanen cap mena de requeriment per arribar o per obtenir aquest finançament públic. Per tant, només que tinguin demanda, ja se'ls donen els diners i, per tant, poden triar els alumnes que entren, poden triar el currículum que fan, poden fer proves d'accés en aquella escola. Aquest no és el nostre model.
Jo crec que la riquesa del model que en aquest país porten ja existint, és dir, tota escola que vulgui rebre diners públics ha de complir els mateixos requisits en quant a currículum, en quant a sistema d'immersió lingüística i en quant a procés de preinscripció. És a dir, tothom passa pel mateix procés de preinscripció, tothom té els mateixos punts per entrar en una escola a nivell de zona on viu, a nivell de si té germans, a nivell de si té celiaquia, etc. Tota una sèrie de punts. Per tant, jo crec que la bondat del nostre país és que totes les escoles que reben un finançament de públic han de complir uns determinats requisits i si no els tenen, no els poden complir. Vostè ve d'un tema que en part és cert, és a dir, com tries projecte educatiu si hi ha famílies que no tenen capacitat com per triar-lo. Aquí la feina és de l'administració, de triar o d'assegurar que tots els projectes educatius siguin bons perquè facis la tria que facis, puguis triar un bon tinguis o acabis anant en un bon centre educatiu. Anem avançant, ara no els porto aquí, però si ens fixem en els darrers resultats dels últims anys en quant a competències bàsiques d'aquests centres, els en saben, vostè deu ser del sector perquè veig que per, no, doncs amb força, hi ha centres educatius que s'anomenen de màxima complexitat. En aquests centres educatius les inspeccions doncs, estan fent tota una sèrie de valoracions dels resultats que tenen, de la realitat social que tenen, de com compleixen els seus objectius i els hem de dir que la majoria d'aquests centres tenen bons resultats. Per tant, hauríem també o intentem evitar estigmatitzar diversos centres, però és cert que alguns estan estigmatitzats. Deixi'm dir que la diversitat és cert que no s'acaba de redistribuir equitativament, però no s'acaba de redistribuir equitativament entre centres públics i centres públics i centres concertats i centres concertats. És a dir, si a Reus agafem determinat centre públic i el comparem amb determinat centre públic, veiem que la composició també és diferent. I si agafem determinat centre concertat i determinat centre concertat, també veiem que la diferència hi és. Per tant, aquesta diferència no només passa en escoles concertades, sinó també entre escoles concertades i entre escoles públiques. Què vol? Clar, quan diu elitista, la pregunta prèvia que em faig, què vol dir elitista? Si elitista vol dir el nivell econòmic de les famílies, el que hauríem de fer és, si fos així, el que hauríem de fer és demanar la renda a totes les famílies que ens preinscriuen, perquè de gent amb rendes altes n'hi deu haver en escoles de titularitat concertada i en escoles de titularitat pública. Jo agraeixo que hagi fet aquesta reflexió perquè és justament el debat que intentem introduir quan s'arriba en aquest terme elitista. És a dir, si per elitista volem dir que les famílies amb més recursos d'aquest país es paguin part de la seva educació, aquest pot ser un aspecte que podem tenir en compte, però això vol dir que totes les famílies amb determinades rendes doncs es plantegin o pagar més impostos o pagar una part de la seva escolarització. El que jo crec és que només aquelles persones que triïn un determinat tipus d'escola hagin de pagar aquell tipus d'escola per l'elecció lliure que han fet, jo crec que això realment no és facilitar la llibertat, sinó penalitzar determinades tries. És un tema com a país que hem de treballar amb els ajuntaments també, és a dir, hem de mirar com integrem doncs, totes aquestes persones que ens venen de fora. Jo els hi explico un cas que a mi em va sorprendre bastant. Quan vam arribar, des del Departament d'Ensenyament hi ha un Consorci d'Educació de Barcelona que gestiona tota l'educació a Barcelona. Saben que un dels instruments que tenim per intentar distribuir doncs, les necessitats educatives són la reserva de places. La reserva de places que fem a cada centre escolar per nanos amb necessitats educatives especials. Aquests alumnes no entren pel sistema de preinscripció normal, sinó que entren via aquestes places. A Barcelona mai s'havia fet una reserva de places en els centres educatius de la ciutat, mai. I aquí tenim altres exemples de moltes ciutats que han fet d'aquesta aposta una manera d'intentar equilibrar aquesta dispersió que es genera en el sistema educatiu. Aquest que esmenta no és un cas fàcil de resoldre, ha estat un cas, el de la distribució de les necessitats, estudiat a nivell internacional. Partidaris de que no hi hagi zones educatives, per tant que tothom tingui els mateixos punts per entrar en una escola, partidaris de que hi hagi divisió i han arribat tots a la conclusió que no hi ha un model
òptim, que no hi ha un model millor que un altre per intentar fer això. Hi ha països molt avançats, molt progressistes, que el que fan és, escolti'm, cadascú que vagi a l'escola que vulgui, sense cap mena ni de reserva, i acaba passant, això, jo vaig visitar Holanda, una escola on el 100% eren immigrants, no hi havia, i diuen, no, és que aquí la gent es va ajuntant d'aquesta manera. Els diners els reben els centres i els centres van seleccionant els seus alumnes. Clar, aquest no és el model nostre. Jo entenc el que el planteja, el que jo crec que això no és un problema de titularitats, sinó un tema d'oferir bones escoles per tothom, d'oferir més informació a aquelles famílies que menys recursos educatius tenen i de ser entre tots conscients que si volem una cohesió del nostre país també hem de voler una societat i una escola diversa. Però insisteixo, el nostre sistema garanteix que tothom compleixi els mateixos requisits d'escolarització i si no en compleixen no reben diners públics. I si reben diners públics saben que han de complir tota una sèrie de requisits. Ara, jo crec que interès perquè hi hagi més diversitat dels centres en tenim tots, però no hi ha una solució fàcil, perquè justament les famílies trien, les famílies també tenen llibertat de triar centres i veiem que aquesta diversitat passa igualment doncs, entre centres públics o entre centres concertats. Molt bé. Ja. Jo tenia dues preguntes, una és la present i una altra la present és que m'agradaria que ens pogués comentar la consellera quina avaluació, quin balanç va ella de l'actual màster que s'imparteix de les universitats catalanes per tal d'acreditar els professionals que han de fer docència secundària. I l'altre de futur és fins a quin punt l'espoli fiscal que pateix el nostre país afecta, en determinats aspectes i en quina mesura, el que és, diguem-ne, diguem-ne, l'educació no universitària. Tenim en compte que en un article recent, el professor Carles Solà, el director de l'Autònoma, deia que només un 3% de l'actual espoli fiscal que pateix el nostre país podria ja tenir el sistema universitari gratuït com passa a Dinamarca. El balanç de màster de secundària saben que abans hi havia un curs, que era el curs d'aptituds pedagògiques i que es va intentar incrementar aquesta formació traduint-lo en aquest màster de secundària. Estem parlant amb les universitats, justament en feia esment en l'exposició, perquè hem de fer una aposta diferent cap a la millora de la formació inicial. És a dir, davant d'aquests reptes que tenim, davant el canvi que volem fer, necessitem un suport de les universitats per millorar la formació inicial dels mestres. Per tant, si hi hagués de, si el balanç vol dir doncs, posar un objectiu, hem de seguir treballant perquè realment aquest màster capaciti pedagògicament a les persones per poder fer front doncs, als reptes que té la secundària. Jo crec que ha millorat, però que hem de seguir treballant en molts aspectes. Ara, sabeu que hi ha un programa al departament, que és el MIF, el programa de millora intensiu en la formació, que el que estem intentant és que les universitats participin d'aquests reptes que tenim i incloguin doncs, determinats aspectes en la seva formació inicial. Per exemple, tot el tema de l'atenció de necessitats precoces, del tractament de les dislèxies, dels autismes, tot això s'ha d'haver treballat a les universitats. No pot ser que arribin els docents sense haver estat suficientment capacitats com per treballar aquest tema. Altres aspectes de les competències digitals, si volem que els nostres alumnes siguin competents digitals, perquè ho necessitaran, hem de tenir uns docents preparats digitalment. I el que no pot ser és que ho hàgim de fer un cop entrin al sistema, sinó que necessitaríem que això ja vingués a la formació inicial. Per tant, estem seguint treballant conscients que aquest és un gran repte de futur, és a dir, l'element més important després de l'alumne en una aula és el professor i la qualitat de l'ensenyament la determina en gran part la qualitat de l'ensenyant. Per tant, allò que dèiem, intentar poder seleccionar els millors i garantir que rebin una formació adequada per les necessitats a les que hem de donar resposta. Pel que fa a l'espoli fiscal, ho heu treballat més que jo, sabeu que més o menys ronda als voltants de 16.000 milions d'euros, només perquè ens fem una idea i per respondre fàcil a la pregunta de com afecta a l'educació universitària, el pressupost del Departament d'Ensenyament són de 4.500 milions d'euros. 16.000 milions d'euros, doncs imagineu-se el que podria suposar dins el món de l'ensenyament.
A qui ens ha perjudicat, a part de l'espoli, que és vergonyós, ens ha perjudicat la supressió per part del govern central de molts dels programes que finançava. El govern central, el 2011, va decidir que deixava de pagar l'escolarització del 3 a 6. Va dir que aquesta era una etapa no obligatòria, que és universal, has d'oferir plaça a tothom, però no és obligatòria, i per tant que la paguessin les comunitats autònomes. Ens trobem en el mateix que ens passa en molts aspectes. L'estat central és el que recapta els nostres impostos, de polítiques de l'estat del benestar en gestiona poques, perquè totes les tenim transferides, i ens traspassa molts menys diners dels que ens pertoquen. Per tant, això afecta directament els recursos que podem dedicar a l'educació no universitària. I sabeu el que hem patit amb això, hem hagut d'anar a demanar diners a les diputacions perquè paguessin el finançament de les llars d'infants, perquè com a govern hem hagut d'assumir els centenars de milions d'euros que costa l'escolarització de P3, P4 i P5. Però sàpiguen que el govern espanyol, des de l'any 2011, ha deixat de pagar tota l'escolarització dels nostres infants del segon cicle d'educació infantil. Això, com a molts altres programes que ha deixat de fer, però evidentment no tenen el pes que té aquests recursos. Hola, em preocupa una mica un tema de formació professional, que és quan els alumnes volen tecnificar-se i passar del grau mitjà a grau superior, encara han de fer un any, que és una espècie de curs o bé una prova, i quan, en aquest cas, no, curs d'accés. En altres llocs de l'estat espanyol, això sembla que serà eliminant, i no sé a Catalunya quina previsió hi ha, perquè almenys per les persones que tenen una família professional i volen continuar l'accés al grau mitjà al superior de la seva mateixa família, sembla una mica forçat de fer-los perdre, entre cometes, un any més en aquest curs. No sé com el seu preveiem o quin pla tenim. De fet, ha estat la LOMCE el que ha canviat aquesta previsió, és a dir, la LOMCE preveu que el pas del grau mig a grau superior sigui directe, tu amb un títol del grau mig que puguis accedir directament a un grau superior. El nostre sistema educatiu, per sort, té moltes passarel·les, és a dir, no perquè hagis triat un camí determinat et condiciona ja per sempre allò que puguis fer, sinó que tu pots fer un grau mig, després pots anar a fer el batxillerat, o pots fer el curs d'accés, fer un grau superior, o pots anar al batxillerat i després passar un grau superior, o pots fer un grau superior i després passar a la universitat. Per tant, realment és important tenir passarel·les per donar oportunitats a tothom. Però també és cert que hem de saber per què o la concepció pels que s'han creat cada tipus de formació i assegurar-nos que els alumnes que la facin o que les alumnes que la vulguin fer tinguin la preparació necessària per fer-ho. El grau mig està pensat perquè aquells alumnes que vulguin una formació més tècnica facin aquests 2 anys d'FP, de grau mig, i puguin passar directament al mercat laboral amb totes unes competències tècniques per poder exercir aquella feina. El grau mig no està dissenyat per tenir competències necessàries com per afrontar un grau superior. Per tant, si acceptéssim aquesta previsió que fa la LOMCE de pas directe, els primers perjudicats serien els alumnes, perquè pensin que l'accés normal al grau superior és del batxillerat. La formació que rep el batxillerat no és la mateixa que un grau mig, no perquè sigui una menys que l'altra, sinó perquè ha de donar respostes a coses diferents, perquè la gent que vol un grau mig s'està preparant per anar al mercat laboral. Donem possibilitats de fer-ho. Aquella persona que hagi acabat un grau mig i vegi la necessitat de continuar formant-se més, pot fer aquest curs o pot fer una prova d'accés, és a dir, no han de perdre només un any, sinó fer una prova d'accés, que ara també s'ha possibilitat que al setembre la puguin fer aquells que ja tinguin els 18 anys complerts, i si tenen les competències per fer-ho, passar-ho. Però jo crec que, malgrat ser conscients que hi ha molts alumnes amb un grau mig que poden voler passar directament en grau superior, hem de ser conscients i els hem de dir que s'han de preparar per poder fer front amb èxit amb un grau superior, perquè si no, malauradament el que passa és que abandonen, és a dir, comencen un grau superior, però com que la formació que allà se'ls dona requereix d'un nivell previ, que com a l'administració no els hi hem donat perquè els estàvem donant un altre tipus de formació, abandonen, i això és el pitjor que podem fer. Val més preparar-los, no és que perdin un any, s'estan preparant un any per poder afrontar amb garanties d'èxit un grau superior. Un grau superior que, a més, el grau d'inserció laboral és molt elevat, ja ho és el grau mig, però ho és molt en el grau superior. Per tant, l'important és tenir aquestes passarel·les que permetin que l'elecció que has fet en determinat moment no et condicioni tota la teva trajectòria formativa, sinó que et permetin anar a un lloc a l'altre.
Hem fet una petita previsió, perquè la LOMCE ho diu, i per tant doncs hi ha una normativa, que és dir, per aquelles places que en el setembre quedin buides, si hi ha un estudiant de grau mig que vol accedir amb aquell grau, el que no farem és deixar la plaça buida quan tens un alumne que ho vol fer, però en tot cas serà per aquelles places que quedin buides al setembre. Una pregunta més? Bé, va. Fem l'última, perquè ja és una mica de tard. Tornem al tema públic i concertat. En les escoles públiques i les concertades, les 5 hores són gratuïtes. Malauradament, no tenim prou finançament per pagar la gratuïtat al 100% a les escoles concertades. I, per tant, les escoles concertades han de fer pagar a la família el que l'administració no pot pagar. Per tant, l'escolarització sí que és més cara per les famílies, però perquè l'administració no pot fer front al 100% del cost d'una plaça. Sabeu que la llei recull que hem d'arribar a aquesta gratuïtat del 100%. Quan aquesta gratuïtat hi sigui, ja no caldrà fer cap aportació voluntària al centre, perquè això ja es cobrirà. Per tant, l'interès és tenir suficients recursos com perquè tot alumne tingui 5 hores gratuïtes a tot arreu i, per tant, la família no hagi de fer cap aportació. Part d'aquí, hi ha una frase també mítica del conseller Maragall que deia, escolta'm, aquestes quotes són tan voluntàries com necessàries, perquè si és evident que l'administració no pot fer front a tot el que costa l'escolarització en un centre concertat, doncs algú ha de pagar la diferència. I aquí lligo amb una cosa que m'he deixat abans, i és els diners, bàsicament, es paguen els mestres de les escoles concertades. És a dir, el gran paquet de diners que l'administració destina és per pagar els sous dels mestres de la concertada i una petita part de quota, que és doncs, el mateix que paguem, bueno, el mateix no, perquè és molt menys, d'equip directiu, de secretariat, etc. etc. A partir d'aquí, si les escoles amb aquests diners públics no poden fer front, és quan s'han de veure obligades a demanar unes quotes. Aquesta és una situació que hem de poder revertir, és a dir, el nostre objectiu és que el 100% de l'escolarització sigui gratuïta, per tant, la família no es vegi amb aquest dilema de si trio aquesta escola he de portar part d'aquest finançament perquè l'administració no me'l porta, perquè també tenen el mateix dret, trien una escola com trien una altra.
Les diferències més grans, i ara apuntava, parlaves de la ràtio i de la participació. Jo vull remarcar que les ràtios a Catalunya estan de mitjana per sota de la ràtio estàndard. L'altre dia llegia, sembla que era que la Comunitat Valenciana ha decidit baixar les ràtios. Hem de conèixer, però, que la Comunitat Valenciana, arrel del decret verd, va incrementar les ràtios de 25 a 30. Per tant, la ràtio a la Comunitat Valenciana era 30 alumnes per aula a primària, a P3. A Catalunya, malgrat el decret ens obligava a fer-ho, no ho vam incrementar. I hem de tenir en compte que això ha suposat una pèrdua de diners. Perquè el verd va fer una cosa tan senzilla com dir, escolti'm, si pujo les ràtios, necessito menys grups. Per tant, he de pagar menys diners a les comunitats autònomes. Comunitats autònomes, pugi la ràtio, que jo els hi trauré diners. Catalunya vam decidir no pujar les ràtios a 25. I per tant, ens va suposar menys diners. Però en aquests moments, hi ha comunitats que el baixen perquè estaven a 30. Però Catalunya, per exemple, enguany s'ha programat a tot arreu a 25, perquè abans era 25 l'escola pública, l'escola concertada, si ho demanava, era més, i enguany hem introduït justament un element per intentar donar resposta en els centres amb més necessitats, que és en aquells centres de màxima complexitat que hi hagi acord, la ràtio sigui 22. Justament perquè hem de concentrar els pocs recursos que tenim en aquells centres que més ho necessiten. És en centres, i tenim alguns exemples, on quan a P3 t'arriben molts nanos que no parlen català, on és important tenir una ràtio 22 o 21 o 20 o 18 com estem tenint. A un altre centre aquesta realitat és diferent. Tots els estudis internacionals senyalen, i jo l'altre dia tenia la possibilitat de parlar amb el Francesc Padró, que és un català que està dirigint tota l'àrea educativa de la OCDE. I deia, escolta'm, quin és l'element clau del sistema? I deia, el docent. Per tant, és cert que les ràtios ajuden, però el que és important és una bona formació dels nostres docents. És cert que la ràtio és important que sigui baixa en centres de màxima complexitat, però en els altres la ràtio és 25, en cap cas estem per sota ràtio. I la participació de les famílies és important. Jo crec que en això hi ha hagut un avenç. Durant un temps, les famílies hem tendit a deixar els nens a l'escola, que ells facin la seva funció i desentendre'ns. Som molt conscients que això no pot passar més, que és un tema de corresponsabilitat, que és un tema de treballar conjuntament, que és un tema de participar, de veure l'evolució, d'interessar-te per l'evolució dels teus fills. De fet, un dels aspectes que més incideixen en l'èxit educatiu o no d'un nano són les expectatives que la família té en educació. Per tant, per sort, no és el nivell sociocultural de la família el que determina que aquell nano podrà tenir uns estudis o uns altres. És les expectatives. I jo crec que aquest país està ple d'exemples de famílies amb pares sense estudis que han acabat amb carreres universitàries. I amb la immigració d'ara ens està passant. Hi ha alumnes de determinats països que realment els seus pares valoren immensament l'escola i els estan donant suport. I no poden acompanyar-los a fer els deures perquè no coneixen aquella llengua, però li diuen al seu fill, fes el favor d'estudiar perquè aquesta és la teva sortida. I en canvi tenim persones que porten molts anys aquí, malauradament, en un cercle de pobresa, que han renunciat en aquestes expectatives de futur. Per tant, per estudis internacionals, la ràtio ajuda, però sobretot és la formació dels docents i sobretot és l'expectativa que les famílies tenen en el centre. I ja només per acabar, perquè heu parlat de diferències, els estudis, sabeu que Catalunya fa molts anys que fa proves d'avaluació del sistema, que serveixen per millorar el sistema, és a dir, fa 10 anys que fem proves i ningú d'aquesta sala ha vist mai un rànquing dels millors centres de Catalunya, ningú, perquè les avaluacions no les fem per fer rànquings, perquè som molt conscients que cada centre té la seva realitat i cada centre dona respostes a les seves necessitats. El que serveixen és per millorar el sistema i donar-li eines. Justament en aquestes avaluacions el que hem vist és que les diferències educatives més grans no es donen entre centres educatius, sinó dins el mateix centre educatiu. I aquest també és un element que hem de posar sobre la taula i hem de saber treballar, perquè moltes vegades ens sembla que la realitat és una, com amb el fracàs escolar, l'abandonament, el sistema educatiu, on ens trobem, i la realitat és una altra. És a dir, on hem de treballar més és en les diferències que existeixen dins una mateixa aula, amb nanos que assoleixen molt bé les competències bàsiques i amb nanos que es queden molt a baix en aquell assoliment. I per tant, això potencia l'autonomia de centre, els projectes educatius, el lideratge dels equips directius i dels docents a l'aula. Bé, ja per acabar, donar les gràcies al conseller perquè crec que va ser magistral d'ensenyament, que en sabem més,
I tots vostès, gràcies per la seva assistència. Fins la propera vegada. Moltes gràcies.